Regional, destinació Castelló de la Plana, Caudiel i Vinaròs, amb eixida a les 18h30 via 21. Regional, destino Castelló de la Plana, Caudiel y Vinaròs, con salida a las 18h30 vía 21. Atenció, per favor. Mitjana distància procedent de Zaragoza-Miraflores, destinació València Estació del Nord i Cartagena, té l'arribada prevista a les 16h17. Disculpen les molèsties. Atención, por favor. Media distancia procedente de Zaragoza-Miraflores, con destino Valencia Estación del Norte y Cartagena. Tiene prevista su llegada a las 16h17. Disculpen las molestias. Rodalia, destinació Platja i Grau de Gandia, via 4, sector A. Cercanías, destino Playa y Grau de Gandía, vía 4, sector A. Rodalia, destinació l'Alcúdia de Crespins, via 8, sector C. Cercanías, destino la Alcúdia de Crespins, vía 8, sector C. Els recordem que, en compliment de les condicions d'ús de l'abonament gratuït en trens de media distància, han d'ocupar la plaça assignada. Si no és així, podria constar que no han fet el viatge. Les recordamos que, en cumplimiento de las condiciones del uso del abono gratuito en trenes de media distancia, deben ocupar la plaza asignada. De no ser así, podría constar que no han realizado el viaje. We remind you that, in compliance with the conditions of use of the free pass on media distancia trains, you must occupy the assigned seat. Otherwise, your ticket would be registered as unused.